Maria Rodríguez i tenim cita mensual aquí al Penedès en xarxa i aquesta és la primera de l'any. Bon dia, ben tornada. Bon dia, Sílvia, què tal? Amb ganes de reivindicar el riure i el coaching lúdic perquè venim del Blue Monday, d'aquest dilluns que Ai, diuen que és tan mareta. depriment i trist, i de mena el gener ja és costerut. Sí, sí, I sí. clar, necessitem una dosis, una injecció de doctora ai que em peto, necessitem riure i alegria. Som-hi, doncs, vinga, som-hi, som-hi. Quin encàrrec, que t'ha caigut. Bueno, ja m'agrada aquí, Sí. ja saps que a mi m'agraden els reptes, m'agrada pues, ara aquesta altra mirada, no? Que ens fa sortir una mica d'aquesta rutina, d'aquest estrès, de creure'ns també, no? Que com que li han posat el Blue Monday, sembla que realment ha de ser un dia desastrós. I potser vosaltres que ens esteu escoltant vau passar un dilluns fantàstic, no ho sé, ja ens ho fareu arribar d'alguna manera si us ve de gust, no? Però que és bonic, no?, veure com a vegades posem aquestes etiquetes que ens deixem portar, no?, per això, perquè es diu doncs, que arribaran aquests grans moviments, no?, o aquell dia es representa, i segurament sí, que hi ha una part de cert, no?, i que hi haurà persones que possiblement sí que hauran tingut aquestes sensacions o aquesta experiència, però que no necessàriament tothom ha de passar pel mateix lloc, no? I en el mateix moment. I que perquè un dia estiguem més tristos, més enfadats, més caòtics, més ennuvolats, digueu-li com vulgueu, tampoc passa res, no? Perquè justament el fet d'estar un dia d'aquesta manera ens fa valorar també quan estem doncs, millor, no? Quan ens sentim més vitals, més alegres, amb més energia, no?, per tirar endavant, no? Per tant, doncs, aquí estem. I el riure... De fet, el titular d'avui, Sílvia... Dona'm un titular, que sí, això m'agrada. Sé que t'agrada, llavors jo ja vinc amb el titular. Ja hi penses. El titular d'avui és el riure, el gran antídot. Parlant una mica amb aquesta intenció també d'aquest inici, no?, que deies tu del gener, que és costerut, també doncs, que amb aquests canvis de temps, no?, que estem plegats de virus, no? Que ens envaeixen. Que si la grip, que si virus estomacals, que segurament qui no ha passat algun virus aquests dies, no? Que és normal pel temps, pels canvis de temperatura, no? Per com també el clima està canviant i això ens està afectant que van sorgint coses noves, no? I aleshores a vegades sembla que bé, que ens toca passar per aquí i ho veiem tot fosc i bé, no? Les etiquetes aquestes, que si el gener és costerut i sí, és costerut per a alguns, no? I en alguna part de la nostra vida, potser a nivell econòmic, moltes vegades, perquè després de les festes, doncs, al gener doncs, ens hem de resguardar una miqueta més, hem de vigilar més la butxaca, en aquest sentit potser sí, no? Però és que potser en un altre àmbit de la teva vida no és així, no? Resulta que inicies un projecte nou, que, què sé jo, no? O que uns estudis nous, no? Alguna cosa que et fa estar motivada, no? Vibrar. Vibrar, exacte, m'encanta aquesta paraula, no? O sigui que sí, i el riure com el gran antídot, no? I direu, bueno, però això és molt genèric, no? Antídot de què? Com ho fem? Com ho fem? Per on començo? No? Per on començo, no? Mira, aquesta és una molt bona pregunta, no? Per on començo, no? I és que ara que dius això, també a l'inici, entre finals d'any i inici, no? És quan parlem dels propòsits, oi? Segurament aquesta paraula de fer els propòsits de cara al nou any, doncs qui de vosaltres no ho heu sentit, no? O fins i tot no ho heu fet. No sé si tu fas llista de propòsits. Els he fet mentals. Els has fet no els he mentals. posat negre sobre blanc, però sí que tinc 2 o 3 idees que m'agradaria que arribin a bon port. Que arribin a bon port. Perfecte, súper, no? Una de les coses, no, que ens passa quan parlem dels propòsits és que m'agrada ja d'entrada que tu has dit 2 o 3, no? Perfecte, no? Quan fem 2 o 3 semblaria que en el plaç d'un any vista
bueno, potser ho podem assolir, això, no? Perquè a vegades comencem a fer llista i la llista és interminable, no? I aleshores, clar, ens passa l'any i dius, ai, és que al final d'aquella llista només he aconseguit una cosa, no? Bueno, potser és que no cal fer una llista gaire llarga, no? I de fet el consell també que us porto també avui és que d'una banda, els que feu llistes, ja siguin mentals o agafar el paper, no? Sempre jo recomano agafar paper i deixar-ho per escrit, no? Perquè quan tu agafes el paper i escrius, també d'una manera potser no conscient, allò que tu estàs escrivint també es va integrant en el teu ser, no? En el teu interior, i això fa que ho tinguis present, no? Fins i tot a vegades aquesta cosa de posar-te un pòst-it, un ratolet allà A la nevera. a la nevera, al mirall, a l'habitació, al costat de la tauleta de nit, no? Per recordar-te què és allò, no? que tu vols aconseguir, no? Doncs tenir-ho present, perquè si no a vegades també tot això dels propòsits, de fer rituals, com vam parlar al darrer programa, no? Sembla que ho fas en aquell moment i després moltes vegades també te n'oblides. Fas la llista i la llista queda per allà arraconada i no hi pensem més, no? Aleshores, com tot, com qualsevol projecte que volem iniciar, qualsevol cosa que volem instaurar a la nostra vida, requereix d'una constància, no? De no anar-hi pensant, no? I com ens ajuda el riure, no? Seria, perquè a vegades també quan parlem de propòsits o d'objectius, de vegades ens posem amb coses molt feixugues, no? I clar, això, fer un propòsit molt feixuc ens porta com aquesta exigència d'haver-ho de fer i ens porta com una càrrega que és tan pesada que al final també ho anem deixant de banda, no? Aleshores també com poder anar revisant com tu pots arribar a aconseguir allò que tu et ve de gust per ser més feliç a la teva vida d'una manera més lúdica, no? I més real, més realista seria, no? També. Per tant, us poso deure, si voleu, que seria doncs, quan t'aixeques, mentre fas el cafè o mentre esmorzes o facis el que facis la teva rutina, que tinguis un minutet amb un paper posar-te una cosa que vols fer durant aquell dia. Serien mini propòsits. Mini propòsits, exacte. No cal abarcar l'any. No, exacte. Una cosa seria, podríem fer la llista de l'any, que necessitaria un recorregut més constant i més llarg, i l'altra, per anar-nos practicant amb aquests mini propòsits que dius tu, m'agrada l'etiqueta, mini propòsits. Sembla que siguin més a l'abast, no? D'aquesta manera, amb aquest nom. Clar, no? I llavors començar per aquí i veure també si et funciona, no? Un mini propòsit doncs, pot ser, no ho sé, riure 3 minuts al dia, llegir 10 minuts, no sé, qualsevol cosa. Sortir al balcó i trasplantar una planta. Allò que tu, no ho sé, alguna cosa que et vingui de gust quan t'aixequis seria pensar un moment, no? Ostres, avui què em vindria de gust? Què em sentaria bé? Què em sentaria bé avui, no? Uau, doncs mira, trucaré a la Sílvia, que fa dies que no parlo amb ella, no? Doncs dedicar-te a dir, val. I ho escric. I ho escric perquè així després ho faré, no? És a dir, i buscar la manera de fer aquella trucada. És igual, i no pensis si ara estarà a la ràdio la Sílvia treballant i ara no me l'agafarà, és igual. Ho faig. Ho faig, Ho fas i si no hi és, doncs li deixes un missatge al contestador o al WhatsApp. Sí, perquè moltes vegades aquests i sí fan que no ho acabis fent. Exacte. I si ara no pot, i si ara no li va bé, i sí, i no ho fas. I no ho fem, oi? Ens posem en la ment, Allò que parlem tantes vegades que sempre estem en la ment i clar, hi ha tantes hipòtesis, tantes possibilitats. Infinites, oi? I clar, no les podem controlar totes. Per tant, què s'hi puc controlar? Quina és la meva acció, no? Aleshores, si el meu propòsit, perquè em fa sentir bé, perquè no sé res de tu i em ve de gust trucar-te, doncs és trucar a la Sílvia, doncs agafaré i et trucaré.
que potser no puc parlar directament amb tu, però sé que jo t'hauré fet la trucada, tu escoltaràs el missatge i quan tu puguis em faràs un retorn, no? I llavors és com anar alimentant, no? Aquell desig, aquell anhel que tu saps que et fa sentir bé, no? I en aquest sentit, mira, ja que estem enllaçant amb això dels propòsits, de fet diem propòsits, no? I jo també us recomanaria que comencéssim, abans de fer la llista de propòsits, no? Comencem a fer llista d'intencions. I quina diferència hi ha? Sí, la diferència és que una intenció està relacionada, està vinculada amb el desig, amb allò que estàvem parlant ara, no? Què és el que jo desitjo, què és allò que em ve de gust, no? Que és allò que em fa somriure, que és allò que dius, és que avui m'encantaria, saps? Si et costa, potser pots posar la paraula m'encantaria davant. Uau, és que m'encantaria. I ja veuràs com se't dibuixa un somriure a la cara. Sí, t'ho anava a dir perquè t'està passant, no sé Oi? què pensaves que t'encantaria, Eh? però se t'ha dibuixat el somriure d'orella a orella. Exacte. Proveu vosaltres a casa. M'encantaria, és que ja només el fet de dir m'encantaria ja porta una connotació positiva, perquè és que és una cosa que et fa sentir bé, no? I aleshores que puguis estar amb aquest m'encantaria. Ai, a veure, què m'encantaria avui, no? Fes-ho tu a casa que ens estàs escoltant. Què us encantaria a vosaltres fer, no? I això seria el que és la intenció, d'acord? Aleshores, el propòsit, etimològicament, vol dir portar alguna cosa a terme cap endavant, cap al futur, però sí que està centrat en el resultat. Llavors, què ens passa? Clar, que sovint, a vegades, com que veiem que aquell resultat, aquells propòsits que ens hem posat són molt grans, ens estressem perquè ho veiem molt, molt llunyà, molt difícil, no? I aleshores nosaltres mateixos ens estem tirant terra a sobre perquè ens hem posat un propòsit inabastable o molt difícil, no? Com que estem pensant en el resultat, ja no començo, no? Ja no començo el treball perquè ho veig molt difícil. És a dir, m'estic anticipant el resultat, no? Si li dono la volta i veig com que és una cosa que m'encanta, que m'encantaria, que és li poso aquesta intenció, aquest desig, és molt més lleuger. No té tanta pressió, no? Exacte, no té tanta pressió. I, per tant, serà molt més fàcil que jo m'hi pugui posar a treballar, no? I quan jo em poso a treballar, quan dic treballar, vull dir, em poso a enfocar-me en aquell objectiu, en aquella intenció que jo tinc, amb aquesta energia més lleugera, més relaxada, què passa? Primer que em diverteixo, no? Que és això que és el que ens aporta el riure. Per això veieu que el riure és un antídot de l'estrès, no? I que ens ajuda a portar a terme totes aquestes intencions, que al final, si ho arribem a aconseguir, serà un propòsit que hem assolit. Sí? Però no sé si us ajuda aquesta explicació. A mi m'ha ajudat molt, no? Sí, perquè treu pressió. Ja ho dius en condicional, no? M'encantaria... Exacte. Que somrius d'orella a orella, no hi ha pressió, estaria bé, però tampoc hi ha la daga aquella, si no ho fas, et sentiràs culpable i malament del propòsit, no? Potser? Del propòsit, no? Perquè no sé si vosaltres, per exemple, hi ha molta gent als propòsits típics, no? Deixar de fumar, baixar pes, no? No ho sé. Anar al gimnàs, o fer més exercici. Sí, no? I clar, aquestes coses estan molt bé, no? El que passa que quan les posem amb aquesta energia és com si fos una obligació, no? I clar, és el que diem, amb l'obligació ja tot el cos se t'estreny i dius... Ja no somrius, com m'encantaria. Oi? Proveu vosaltres, que clar, no és una cosa que sempre diem aquí, no? No ens creieu res, no? És a dir, experimenta-ho tu, perquè no és que sigui una cosa sense sentit, no? Sinó que, si més no, a mi em passa, no? Si jo penso que tinc una obligació,
totes les meves cèl·lules es contrauen, no? I aleshores, clar, quan tu estàs en aquest estat de contracció, és molt més difícil engegar, no? Engegar el moviment cap a allò que tu desitges, no? En canvi, si jo estic relaxada, si estic amb el m'encantaria, no? Amb aquell cafè matinal, aquella estoneta que et regales. Oi? Si estic amb aquest m'encantaria, doncs què passa? Aquesta lleugeresa, estic coberta, estic... sí, estic amb energia per començar aquesta acció. I és molt més senzill. I quan estic amb aquesta apertura, estic amb això, oberta a possibilitats, no? I potser, sense voler-ho, doncs resulta que en lloc de trucar-te et trobo pel carrer, no? En l'exemple aquell dels minipropòsits que dèiem, doncs aquesta intenció de voler-te parlar amb tu, com que estic oberta, no ho sé, doncs potser resulta que et veig passar per l'altre costat del carrer, no? I en canvi, si estic amb aquesta energia més de l'obligació que dèiem, vaig tan capficada, he de trucar a la Sílvia, he de trucar a la Sílvia, he de trucar a la Sílvia, i potser em passes pel costat i ni et veig, no? Deixes passar les oportunitats. Deixem passar les oportunitats, no? A qui no li ha passat a vegades que no te n'adones, no? Vas pel carrer de manera automàtica i no te n'adones de coses que passen, que hi ha, que han canviat una cosa nova, o això, no? Que passa una persona pel costat i em diuen, ei, que estàs capficada, no? A vegades et diuen, estàs capficada, i tu, ostres, és veritat, vaig amb les meves coses i m'estic perdent aquesta apertura, no? I el riure ens ajuda a això, a mantenir-nos, seria com aquestes vitamines que ens prenem quan tenim aquests virus, doncs, que ens estan acompanyant en aquesta època, no? Doncs, a part de prendre't el suplement de vitamina C o l'equinàcia o allò que et prenguis tu per estar més saludable amb el sentit d'un virus d'encostipat, per exemple, Cirric també m'ajuda a poder vèncer abans aquell virus, no? I dius, sí, home, quines ganes tinc jo de riure quan em trobo malament, no? D'acord, doncs és cert, quan ens trobem malament no tenim gaires ganes de riure, no? Però potser si tens ganes de cuidar-te, igual que vas a la botiga i et compres la vitamina C, o vas al metge i et donen el paracetamol o el que et digui i t'ho prens, si entens que quan riem el que fem és que ajudem el nostre cos a desestressar-se, i això fa que quan estic més desestressada es reforça el meu sistema immune. Què vol dir? Doncs que també estic ajudant el meu cos a sanar-se. I per tant, potser veuràs que el riure, com sabeu que el nostre lema és riure és cosa sèria, doncs que sí, que el riure ens aporta també aquesta ajuda que tenim nosaltres, la portem a sobre, i ens ajuda a estar molt més sants, no? Perquè quan ens trobem malament, quan estem malalts, que s'activa el nostre cos, si estem encostipats, ja sabeu, no? Que el nostre cos treballa, no? Es posa a treballar per curar-se, oi? És igual, estigues encostipat o qualsevol cosa que et passi, no? Clar, el fet que el cos es posa a treballar per sanar-se, li està generant aquest estrès, no? Aquest augment del cortisol i això que l'estem sobrecarregant al nostre cos, no? Si entenem això i podem fer aquesta pràctica de riure, per bé que al principi potser ens pugui costar, però podem començar per un riure forçat, no passa res, no? I veurem com a poc, doncs, si sóc conscient que quan ric el meu cos es relaxa i a més, a nivell conscient, dic, estic ajudant al meu cos. És com si et prenguessis una capsuleta de vitamina C, doncs et prens una càpsula imaginària de riure, i amb això t'estàs ajudant, doncs això, a sanar-te. I podríem proposar que entre aquests propòsits o intencions d'any nou introduíssim això que no hi pensaries mai, no? Penses en l'exercici, en l'alimentació, en tantes coses. Sí. Baixar pes, sí. El riure, no?
podria ser un element a considerar. Clar, exacte. I de fet us llenço aquesta pregunta, us llancem aquesta pregunta, que quants de vosaltres heu apuntat a la vostra llista de nous propòsits riure més? Jo conec persones que m'ho han dit, que de fet han vingut als meus tallers dient ai, és que necessito riure més, no? Doncs si realment tu has tingut aquest propòsit que jo rectificaria i diria que la teva intenció seria riure més. Li traiem pressió. Així ho aconseguim. Exacte, no? I potser com a propòsit seria, el propòsit seria també, ens ajuda a entrar en acció, no? Aleshores, un exemple, parlant del riure, la meva intenció cap al 2024 seria riure més, i com a propòsit... Ja està rient, mentre ho diu. I com a propòsit seria què puc fer jo, no? Per exemple, anar a una sessió, a rissoteràpia, no? Per exemple. Doctora Ai Campeto, bona setmana. Bona setmana.